Abans de continuar la segona part del concert, demano la presència del nostre president de l'agrupació, Rafa Banyó, que es dirigirà unes paraules. Bona vesprada, alcalde, regidors i amics de la música. És tot un honor per a mi dirigir-me a vosaltres com a president de l'agrupació Escola Musical La Nova de l'Olleria. Aquest és el 13è aniversari de la nostra agrupació. Per a molts el 13 és un número de mala sort, sobretot si és dimarts o divendres. Però res a veure, el 13 significa canvis, per a millorar o per a empitjorar. En el nostre cas, només hi ha que obrir els ulls i veure el gran canvi que hem fet nosaltres. Estem creixent de manera exponencial. En aquesta nova junta que representa un nou cicle, tenim objectius molt ambiciosos tant a curt com a llarg plaç, com fer un certamen o intercanvi musical amb bandes de fora de la nostra comunitat. Però, sens dubte, el projecte més ambiciós és el de la construcció del nostre musical. Estem molt contents ja que podem disfrutar plenament de la part que conforma la base de la nostra agrupació, que és l'Escola de Música. Des de fa un any ja impartim les classes en el nostre propi local. Estem posant molts esforços per a engrandir la plantilla d'alumnes per a poder engrandir més la nostra banda i la nostra agrupació. Moltes gràcies a tots per assistir. Visca Santa Cecília i visca la Nova! I aquest any s'ha celebrat el primer concurs de dibuix en l'Escola de la Nova. El dibuix guanyador serà l'imatge de la postal de Nadal que es farà aquest any. Passem a donar el premi al guanyador. Demanem la presència de Miquel Castelló. A continuació, i com ve fent-se des de fa uns anys, passarem a donar un detall per al músic de l'any. Aquest músic es va incorporar a la banda l'any 2014, però ja pertenecia a l'agrupació com a soci des de molt abans. És una persona que fa molta feina per a la nostra agrupació, feina que no es veu fins que no la disfrutes. Ell és el nostre manitas i el que ho arregla tot. Demana la presència del músic de l'any 2016, José Vicente Muñoz Milla. Dins de la Junta hi ha un càrrec que comporta molta feina i l'ocupa la persona ideal. No li importa fer el que siga i a l'hora que siga, i el més important és que ho fa amb gust. Ell és un secretari de vocació. Demana la presència de José Vicente Serra Parisi.
Però no menos important, vull dirigir unes paraules al nostre director. Ell ha ocupat tots els càrrecs que hi ha en diferents referents a l'escola. Va començar com a professor, després ho va compaginar amb ser director de la banda jove i a més amb ser director de l'escola. I ara el tenim com a director de la banda. Enhorabona i moltes gràcies. Demana la presència de Pablo Penedès Passanar. Celler del Roure, de David Penedès, suite basada i inspirada en temes folclòrics i populars de Moixent, dedicada a Paco i Pablo Calatayud, amants de la bona música i del bon vi. Està dividida en quatre temps, cada una amb el nom d'un vi que fan en el celler. La primera part es diu Les Arcuses, que és d'una jota. La segon, Maduresa, que és una cançó de Bressol. La tercera és Cullerot, que també és d'una jota. I finalment, Parotet, que és un cant de batre. No vull deixar de passar la satisfacció que tenim de comptar entre nosaltres a l'autor d'aquesta obra, David Penedès. Un fort aplaudiment per ell. Ens deixem de nou amb la banda de la nostra agrupació, dirigida pel seu director, Pablo Penedès Passanar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
estic super feliç i que avui estigués aquí a la banda, doncs encara per produir encara més amb molta felicitat. Hem fet un xicotet regalet, el dedicarem als xiquets nous per a la banda perquè duren molts anys entre nosaltres i ja està. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies. Thank you.
Des de l'agrupació d'Escola Musical Nova de l'Olleria, esperem que hagin disfrutat del concert i hagin passat una vesprada agradable. Els emplacem al pròxim concert de l'agrupació. Moltes gràcies i molt bon dia.